terra. Som territori. La Isabel Rodríguez va publicar Seis dedos, una novel·la que ara es reedita en català com a mostra del seu compromís amb la llengua catalana. La novel·la aborda temes com emergència climàtica i la sostenibilitat. La novel·la submergeix el lector en un món ple de personatges amb una gran càrrega emocional, les experiències dels quals els porten a evolucionar de forma constant, alliberant-se i descobrint-se a ells mateixos. La Isabel Rodríguez és fotògrafa, escriptora i bloguer de viatges. La vida de la Isabel és una vida rica i plena que es tradueix en els seus escrits. Sis dits és la traducció al català del seu quart llibre, publicat per Círculo Rojo Grupo Editorial. Tots els beneficis de les seves obres les dona, en el cas de la seva darrera publicació, Sis dits, a la Fundació del Banc de Recursos. Isabel Rodríguez, molt benvinguda. Què tal? Com estàs? Com va tot plegat? Emoció per aquests dies? Sí, hi ha moviment i estic il·lusionada. A veure, és difícil encasellar-te, però avui volem parlar de Sis dits, que és la teva primera novel·la de ficció, sí? Sí. En català, perquè existia Seis dedos i ara, des de fa molt poc, ja tenim Sis dits en català. Que m'ha fet moltíssima il·lusió, he après moltíssim el traduir-la, perquè jo sóc castellano parlant, i un cop acabat està molt maco i la veritat estic molt il·lusionada de portar alguna coseta a la nostra llengua escrita. Jo t'he de dir que Sis dits me l'he començat a llegir, estic molt enganxada, no he acabat, perquè és un llibre de pàgines, però és un llibre on es parla de moltes coses, on passen moltes coses, on hi ha una trama que també té la certa complexitat, no? Perquè al final és un llibre de casualitats o causalitats, no sé pas, no? Prefereixo dir causalitat, i moltes vegades m'ha passat per casualitat, ens ha passat per causalitat, perquè d'allò tenim que aprendre o d'allò hem de desenvolupar una altra cosa. Jo sóc molt de deixar fluir i la veritat, quan deixes fluir, passen moltes coses. Si estàs alerta, no? Perquè igual te'n passen sense adonar-te'n, però a mi m'agrada tenir sempre els ulls oberts, deixar fluir i la veritat l'univers ens regala moltes coses. Si estàs alerta, mira, va, anem a llegir una mica la sinopsi de Sis dits, que és una parella de submarinistes que identifica en una illa suposadament inhabitada a una ètnia desconeguda pel món. Al conviure amb ells, interpreta la seva espiritualitat i participa en els seus rituals ancestrals, la seva escala de valors occidental es canvia, no? La natura, les regressions, el trànsit, la màgia de la son, el desvetllarà l'autoconeixement i els vincularà a l'origen de l'ésser. Jo voldria destacar aquest autoconeixement, perquè a més, darrerament, Isabel, em trobo que moltes persones parlem d'això, no? Que ens coneixem poc i sembla que estem en una època d'autoconeixement, de reconèixer-nos. El silenci ens fa trobar-nos a nosaltres mateixos. La vida que portem tant d'un costat per l'altre, fent tantes coses. I quan trobem el silenci, quan busquem, quan estem bé entre la natura, en aquell moment és quan es desperta el nostre ésser interior i ens diu moltes coses, ens parla. És com si fos un examen de consciència. L'ésser sap el que hem fet bé, el que no. I si no l'escoltem, si no tenim temps per deixar-lo parlar, trobem que anem vivint, però marxarem d'aquí igual que hem vingut. El bonic de l'home és que tothom ve aquí a fer un paper. Quin paper venim a fer? Per què venim a fer aquest paper? Els protagonistes es troben en una ètnia que són purs, que són savis, estan com immersos en els quatre elements i d'ells aprenen moltíssim. Especialment aprenen a venerar la natura, a donar gràcies de tenir una natura. Hi ha un bosc primari molt extens, descobreixen aquest peculiar ecosistema, queden oberts a contemplar i això els fa fer un canvi. Aprenen tant que canvien el destí, que anaven a buscar animals en perill d'extinció, que tot això també és molt bonic, perquè surt molt de natura i surt molt de submarinisme, i és bonic. Però el fi del llibre és que els personatges, en veure aquesta ètnia i com viuen, una ètnia que no coneixen, que és desconeguda, i ells fan el propòsit de quan tornen fer un canvi de vida, explicar la manera de viure, d'estar integrats en la natura, ajudar al món,
Hi ha també trossos que fan mostres d'aigua i veuen que hi ha microplàstics, que hi ha basuralesa, que el mar també està contaminat. És una mica denúncia de la vida que es porta normalment. He tingut que documentar-me en nàutica perquè el llibre navega molt a vela, i també d'alpinisme i submarinisme. He disfrutat molt escrivint, perquè a part he après. O sigui, és fantàstic disfrutar i aprendre del que he d'escriure. I, de fet, et volia preguntar també que tots els beneficis de Sis Dits seran donats a la Fundació Banc de Recursos, no? Per què i qui és aquesta fundació? Què fan? Sí, Banc de Recursos és una fundació que té la seu a Barcelona i nosaltres els coneixíem de la nostra època de cooperació i ens havien fet un parell de contenidors, ens havien ajudat amb la logística dels contenidors. I hem sigut tenint tracte i se'm va ocórrer fer això, que els beneficis són per Banc de Recursos. I així tinc com més il·lusió de poder demanar o picar una porta. Doncs, la veritat. Sis Dits, una història epidèrmica que s'enganxa a la pell, que fa olor de sal marina i de peix rostit sobre les brases. Imagina't. Això és del pròleg del llibre de Sis Dits. Llegirem amb moltes ganes. Que vagi molt bé i fins aviat. Moltes gràcies. Fins una altra. Som terra, som territori.